Doncs sí, aviam, és un títol, pocs equips han pogut fer el triplet i bueno, estem amb possibilitats de fer-ho, llavors doncs, estem il·lusionats, amb moltes ganes, sobre després de Nadal que hem pogut descansar uns dies, doncs bueno, a veure la tornada com va. Bueno, al final, sempre que vens d'un peron llarg, costa arrencar i està clar que els nostres jugadors, la que tenen, doncs, també els costarà una mica més arrencar, però bueno, al final és un partit, és un títol, al final també tira també el cor i el cap més que moltes vegades les cames i això és el que també compta. Sí, clar, el Santa Coloma al final és l'objectiu, no? El rival, l'abatre, perquè per tota la història, dels últims anys, que sempre és el que ha portat la batuda de les lligues i això, per sort aquesta temporada passada vam poder guanyar-la nosaltres, però al final és un gran candidat, és un gran rival. Pot ser, aquí al final és una partida d'escacs, no? Els partits de futbol i les lligues. La veritat és que per mi crec que serà un partit molt maco de veure, tant per l'espectador com per nosaltres. Crec que som dos equips que a l'hora de jugar ens compenetrarem perquè hi hagi una bona rivalitat i que es pugui veure un bon futbol i crec que es veurà un molt bon partit, molt bon ritme, es veuran coses molt bones a nivell tàctiques i molt riques i després serà jugar a veure qui amaga alguna carta per la Lliga i qui la posa ara per la Supercopa.